El vent ha provocat onades de fins a 3 metres d'altura a aquesta platja del municipi d'Eivissa. També ha pujat una mica el nivell de la mar com a conseqüència de les baixes pressions. El mal temps de les darreres hores ha obligat els treballadors d'aquest bar de la platja de Talamanca a retirar les taules i les cadires de la terrassa que ha quedat totalment inundada. Els treballadors recorden que és habitual que l'aigua cobreixi la terrassa i l'arena quan arriba el mal temps a la tardor. No tenim terrassa, no tenim res, el poc que hem fet és aquí dins. Sí. Quan ve un temporal d'aquest d'octubre, el que passa és que enguany ve més retrasat. Sempre tenim això. Avui no està tan... El que passa és que la mà està molt alta, però avui no, és això fort que pega contra les finestres. L'avís groc per plogudes s'ha activat a Eivissa i Formentera a les 12 del migdia i encara que la tarda ha estat relativament tranquil·la, es preveu que avui a la nit plogui de manera intermitent i amb intensitat alguns punts de les Pitiuses. L'avís continuarà actiu demà durant tot el dia quan es preveu que les plogudes arribin acompanyades de tempesta.